Doncs això, per una banda està el casal, que està ben embrancat amb el seu projecte El casal és vida i que hem de dir que també ha estat acceptat en els projectes participatius. Per una altra, òbviament, està l'Associació de Veïns, que des de sempre ha estat molt interessada en el tema del medi i que, per tant, quan va rebre l'oferta de la Federació d'Associació de Veïns a Barcelona, la va acceptar encantada. I, per últim, estem al grup de Residu Zero, que som un dels eixos d'aquest Casal és Vida i que hem acollit aquesta proposta de la FAB com el punt de partida d'una tasca que ha de ser a la força personal i col·lectiva i que ens agradaria que col·laboressin totes aquelles persones o s'impliquessin com més persones millor. Parlàvem un dia amb el Jordi Vigues que fossin un centenar de persones. No es tracta de que ens reunim tots, però es tracta d'aconseguir aquest número de gent implicada. I amb quina idea? Doncs amb la idea d'intentar reduir la nostra petjada en el medi. Aquesta seria una mica la presentació i després ja passo directament, per no agafar massa temps, a el que ens ha ofert la FAB, que també ho coneixem tots. La FAB que ha fet? Ens ha plantejat una enquesta que té dos aspectes, penso jo, que a la vegada que ens informa sobre alguns aspectes del tractament de residus de la llar, també ens ajuda a reflexionar respecte a quin és el nostre grau de conscienciació i en quin punt estem de què som capaços de fer amb els nostres propis residus. Els ponents d'aquesta tarda, com ja també sabeu pel cartell, són Marie Charlier, que és de l'Associació de Veïns de Poble Nou i és enginyera i activista mediambiental. Després ja us parlarà i us exposarà una part més teòrica. I Jordi Vigues, que és autor del llibre Per un bon clima i és periodista i activista ecologista. I ell farà la valoració dels resultats d'aquesta enquesta. Com us ha dit molt bé el Joan, això té com quatre parts, no? Primer, la valoració de l'enquesta, que la farà el Jordi Vigues, després, l'exposició més teòrica per part de Marie Charlier, per últim, estaria bé que hi hagués una mica de debat per part de tots i, finalment, el tema del sorteig, que això ho portarà el Joan perquè ell ja sap com va tot plegat. En definitiva, intentarem el que diu el cartell, posar els nostres residus damunt la taula o allò que es diu sempre de deixar les cartes boca amunt, a veure què passa amb tot plegat. I, per tant, ja li passo la paraula, em sembla, al Jordi Vigues, que ara no lo veo con tanto lío de cares. Ah, ja t'he vist. Hola, bona tarda. Soc, efectivament, Jordi Vigues, del recorregut d'aquesta enquesta, que no sé si molts de vosaltres l'heu fet. Si l'heu fet, aixequeu la mà. Potser això ens ajudarà a veure si servirà per autoavaluar. Aquesta enquesta va néixer a Sarrià, a l'Associació de Veïns de Sarrià, on vam plantejar proposar a l'Ajuntament la recollida porta a porta i fer un estudi de com havia de ser aquesta recollida porta a porta que va fer el Centre d'Ecologia i Projectes Alternatius. L'enquesta el que pretenia era, d'una manera amable, fer veure a la gent que la participava que en realitat no tenia ni idea d'on anaven a parar els residus del seu barri i que aquesta ignorància en la qual vivim, d'on van a parar en última instància tot el que venia motivada en gran mesura per un eufemisme que parlava dels residus municipals. Primer s'havia parlat dels residus urbans, sòlids urbans, després es va parlar dels residus municipals i semblava, i encara hi ha gent que creu que els residus de casa seva són de l'Ajuntament o del municipi. Doncs no, són residus de la llar. Si són domèstics, són residus de la botiga, si són residus comercials, són residus de la fàbrica, si és d'una fàbrica, són residus del mercat, si són del mercat, etc. Això em semblava molt important per començar a actuar i vam inventar-nos un concepte que era les 100 famílies, que pensàvem que si conscienciàvem el barri a 100 famílies, el porta a porta seria factible. I per primera vegada a Catalunya, des d'un barri, des del moviment veïnal, es proposava un canvi de model amb la implantació del porta a porta.
Per tant, ens sentim en aquest sentit orgullosos. Si algun dia parléssim més en profunditat, veuríeu els punts forts i els punts dèbils que té, la pèrdua i la implicació que ha tingut la coronavirus a la recollida porta a porta i les discrepàncies que mantenim amb l'Ajuntament des del primer dia, perquè nosaltres som partidaris de que sigui residu mínim, residu zero, sigui un model de 4 fraccions i no de 5, però això no ens permet seguir col·laborant i treballant per millorar, perquè ja hem aconseguit en aquesta direcció èxits substancials que reforcen la línia de residus mínim, que és l'única que pot permetre que la recollida selectiva en els barris arribi al 70% o més per cent. Bé, comencem. Si el Joan Maria va passant les preguntes i jo faig els comentaris al respecte. Això ens permetrà també els que heu fet recordar i fixar en els vostres cocos les dades més bàsiques que hi ha. Aquí són els participants. Aquí es veu que hi ha hagut 42 persones que han participat. Respecte a la primera vegada que ho vam fer electrònicament, ha anat pujant. I la pregunta que fèiem, la pregunta número 1 és la... Això domina més el Joan Maria. Sí, podria explicar per veure més que 32 respostes l'han fet gent del barri i 10 respostes de gent de fora del barri. Se't sent una mica baix. Se't sent baix? Sí, ara? Una mica millor. Doncs deia que hi ha 32 respostes de gent del barri i 10 que de gent de fora del barri. I aquí doncs explica, diu els barris de la gent que no són de Font de la Guatlla. Bé, aquí tenim la primera pregunta. Jordi, ves-la comentant. Saps quants quilograms de residus domèstics sòlids es generen a Barcelona? Doncs, per persona, exactament en aquests moments són 552 quilos. I quan diem 552 és perquè sumem els residus domèstics, que en aquests moments també han pujat, que són 333, que són els residus industrials dividit pel número d'habitants de Barcelona, que són 102, uns 100 quilos per persona, el 34 dels residus comercials, 23 dels voluminosos del carrer, 16 de Mercabarna, 10 dels punts verds, 8 de les recollides privades que hi ha a Barcelona i 7 quilos dels mercats municipals. Aquesta suma 552. Normalment el que fa l'Ajuntament és sumar els residus municipals, que en primer lloc tenen els domiciliaris, els dels domicilis, i exclou els industrials perquè qui els gestiona és la Generalitat de Catalunya, l'Agència de Residus. En canvi, els comercials, els voluminosos, Mercabarna i el Punt Verd, els gestiona directament l'Ajuntament el sistema de recollida. I la privada no, perquè correspon a iniciatives privades de recollida d'escombraries, però que van a parar als abocadors i a la incineradora també. Aquí estem amb un problema, que és que malgrat que havia d'haver-se reduït d'una manera substancial els residus l'any 2020, abans de la pandèmia ja no anaven bé, no es reduïen els residus, i és important que la gent se'n doni compte que tothom, el que hi hagi hagut molta gent que hagi contestat la xifra que més s'hi aproxima, que és 440 quilograms o 34 per persona. Recordeu que estem parlant de residus domèstics, no dels residus totals de Barcelona. La segona pregunta era els residus de casa són residus... De com són els residus de casa? Joan, pots fer que es vegi sencer la segona? No ho veieu, la segona? No. Sí. Veus. Com us desfeu dels vostres residus? Clar, tothom, el 42, ha contestat
en els contenidors a partir de les 8 de la nit. Això vol dir que els que contesten l'enquesta diuen que ho fan bé i realment és el que s'ha de fer i, per tant, se suposa que és el que fan, no? Però sabeu que molta gent en el sistema de contenidors la desavantatge que té és que es fa a l'hora que els dona la gana. Això tot arreu, menys el Bon Pastor, on hi ha un sistema de recollida d'escombraries que funciona segons unes hores del dia. D'aquesta manera s'ha aconseguit conscienciar que la gent ho faci a partir de les 8 de la nit. La tercera pregunta és què són els residus de casa? Són residus domèstics. Residus domèstics dels quals la meitat en pes són residus orgànics. El que passa és que els residus orgànics també estan a la bossa de la resta, que és una cosa molt negativa de les pràctiques, perquè la bossa de la resta és com si s'hagués convertit en la bossa de tota la vida, on hi va parar una mica de tot. Hi va parar vidre, que no hi hauria de parar, hi va parar paper, que no hi hauria de parar, hi va parar-hi residus orgànics i altres residus de materials reutilitzables que no haurien d'anar allà. El que volem explicar és que en l'auditoria de residus que vam fer amb la Festa Major de Sarrià, de fa 4 anys, es va veure que el 90% dels residus de la bossa grisa no havien d'anar a la bossa grisa, que hi havia un 90% d'impropis. Per tant, què és el més greu? Que aquests impropis arriben a les plantes de tractament o a les plantes de selecció i al final acaba tot amb un compactat i acaba a l'abocador o a la planta incineradora després d'un tractament físic o químic que en realitat l'únic que fa és evaporar en gran mesura l'aigua que tenen els residus. Aquí tothom hi ha contestat bé, són uns bons participants. On i quan deixem els residus a la nostra llar? També aquí, a tota hora contenidor, hi ha 9 persones. Veiem que en aquest sentit està clar que 33 consideren que s'ha de fer a partir de les 8 de la nit. La pregunta número 5 és si sabem on van a parar aquests residus. S'ha introduït en aquesta enquesta l'opció no ho sé, una planta de tractament que es diu Ecopap, 26 persones han contestat, a l'abocador Garraf ja tothom sap que ha estat tancat, i a la incineradora de Sant Adrià hi van a parar una part dels residus de Barcelona directament. L'any passat va ser un 1% dels residus de Barcelona sense cap tipus de tractament, van a parar directament, segons diu l'estadística municipal. La sisena pregunta és de les plantes de residus que ara estan funcionant, quina creus que és millor pel medi ambient? Una planta de tractament dels ecoparcs de Barcelona té una gran resposta. Aquí és una resposta equivocada. Això de que s'anomenin les plantes de tractament ecoparcs confon a molta gent. En realitat, la planta de triatge de Molins de Rei és la que té el rècord de recuperació més important perquè és on van a parar els residus dels municipis que fan residu mínim. D'aquesta manera, a la planta de triatge s'acaba recuperant una quantitat molt superior respecte a la planta de tractament. Perquè fixeu-vos en aquestes xifres importants que són. El 38% de les escombraries es fa amb recollida selectiva bruta. Aquest 38% a Barcelona va a parar a la planta de tractament de l'Ecoparc. I de la planta del tractament d'aquest 38,8%, sabeu quan se n'aprofita? Doncs un 8,5%. És a dir, que la recollida selectiva bruta és 38,8, però aquestes plantes tan sols recuperen, no recuperen, sinó que estan en disposició de recuperar, que no és el mateix exactament, tampoc, no arriba a un 9%. Per tant, aquestes ecoparcs han estat un fracàs i són un fracàs que l'únic que fan és multiplicar els residus que van a parar a la incineradora i als abocadors i que no hi haurien d'anar-hi. Perquè sabeu que la Unió Europea prohibeix que en els abocadors hi vagin a parar materials
recuperables o reutilitzables i que es pugui incinerar materials recuperables. No es pot incinerar paper, no es pot incinerar vidre, no es poden incinerar envasos i embalatges i, en canvi, és la matèria prima que fa servir per cremar les plantes incineradores. Aquí també hi havia la planta incineradora de Sant Adrià, que tothom ha contestat zero, i el nou sec, que té bastantes respostes. Quin és la quin percent de recollida selectiva fa Barcelona? Ja ho he dit, eh? No arriba al 40%. No arriba i ens hem proposat a l'Ajuntament que l'any 2030 es compleixi el que s'hauria d'haver complert el 2020, que és el 60% dels residus urbans, dels residus domèstics. Clar, el no arribar al 30% és molt, molt preocupant. Hi ha gent, 5 persones que són molt optimistes que han contestat que arribem al 60%. El número 8. No tots els sistemes de recollida tenen la mateixa eficàcia en el tractament dels residus. Quins creus que és millor? El porta a porta, model residu mínim, dona 28, perquè hem de separar el sistema de recollida del model de recollida. El sistema de recollida és el porta a porta, els contenidors intel·ligents o contenidors oberts, el recorregut d'un camió, pot ser diferents sistemes. Ara bé, això és una cosa, és el sistema, i l'altra és el model. El model residu mínim simplifica la vida a la gent. Primer, perquè el que intenta és que la resta no tingui pràcticament impropis. Segona, que els residus orgànics siguin el més important. I tercera, que la resta i els envasos siguin tractats amb una planta de tractament. I així s'obté un reaprofitament d'envasos i embalatges molt més superior que si es separen. Sembla mentida, no? Però doncs això és el que passa en aquest procés. Bé, la següent pregunta és: creus que l'actitud personal amb els residus que individualment generem és rellevant i per un planeta més sostenible? Aquí tothom contestes que sí. Encara que i altres opcions també tenen els seus matisos, no? Mentre no es modifiqui el sistema productiu que genera els residus. Hi ha gent que diu, quan s'acabi el capitalisme, aleshores ja faré reciclatge. Mentre hi hagi capitalisme, jo embruto tant com puc. No? Hi ha gent que diu això, no? Però no ho diu del sofà de casa, sinó ho diu de l'espai públic, l'embrutar. Perquè el sofà de casa no deixa que ningú tiri hi ha unes escombraries i menys residus orgànics, com podeu imaginar. Hi ha dos que han contestat, no mentre les administracions no siguin més exigents. Clar, hi ha una part d'aquesta enquesta el que pretén és fer pensar d'una manera o altra. Per tant, aquestes dues persones doncs, potser s'ajusten en algun sentit a aquest pensament crític. La número 10, la pregunta número 10, és, sabem quanta aigua va parar el clavegueram per persona i dia? Això és important. Sabeu que el consum de domèstic no, és de 104 litres per persona. S'arrodoneix amb 100 o són 104. Però, en canvi, si agafem totes les aigües de la claveguera, veiem que són més de 150 litres al dia. Perquè part procedeixen dels centres de treball, part procedeixen dels centres d'estudi, part de la restauració, part de les oficines, el comerç, etc. Una part del nostre consum té lloc allà, no? I aquest s'ha de valorar. Perquè la idea de parlar ara d'aigua és perquè volem transmetre una idea metabòlica, el que entra en un barri i el que surt en forma de residus sòlids, líquids i gasosos. La número 11 és la pregunta de si sabem on van a parar les aigües del clavegueram. I en aquest sentit me sorprèn molt positivament que 33 persones hagin contestat adequadament i que tan sols dues pensin que van al Prat, encara que podria ser que fossin persones que contesten l'enquesta que no són de la Font d'en Fargues, podria ser, no? Hi ha gent que pensa que va directament al mar
I és veritat que quan hi ha temporal és possible que les aigües vagin a parar directament al mar i per això es veuen les platges com es veuen després d'un temporal. I cinc, no ho saben. D'acord? A continuació, sabem què costa la recollida de la neteja dels residus domèstics? Doncs són 160 euros. Molta gent, bastanta gent s'hi ha costat. 60 la recollida i 100 la recollida de residus a la via pública. D'acord? 60 en les bosses d'escombraries i 100 euros costa la recollida. Per tant, és una quantitat important i una part de la primera despesa de 60 euros es cobreix amb el nou impost de la taxa de recollida d'escombraries que l'Ajuntament a instàncies de la Unió Europea ha implantat dins el rebut de l'aigua. No? D'acord? La 13. Sabeu què costa mantenir nets els carrers de la Font d'en Farga en comparació? I la pregunta és si és igual, si és mitjana o menys, perquè són més nets. No? Hi ha gent que pensa que els veïns de la Font d'en Farga són més nets. Potser la tipologia d'habitatges pot facilitar-ho al respecte. Però nosaltres vam fer aquesta pregunta a Sarrià per explicar-los als veïns de què érem el barri més brut de Barcelona, perquè és el que més merda tirava fora d'hores. Encara que al passar 5 o 6 vegades cada dia el camió de l'escombraria semblava que fos un barri més net. Però com a bruts, bruts, els de Sarrià Antic érem els més bruts de Barcelona. La pregunta següent és: sabem com paguem la recollida i el tractament de les escombraries? Jo crec que aquí tenim un públic molt conscienciat. El tractament el paguem amb la TMTR, que és una taxa metropolitana, i la recollida, una part, no sabem quin import respecte als 60 euros totals, però si us hi fixeu a casa i multipliqueu per 6 la factura de l'aigua, descobrireu que a casa, que són 4 i una gossa, crec que no arriba a 60 euros. Aquests 60 euros són importants perquè en realitat la recollida costa 240 euros, 6 per 4, 24. No? I a la vegada s'ha de dir que nosaltres paguem uns 60 euros a l'any per la nova taxa de recollida. Per tant, una quarta part, un 25. Si això fos general, voldria dir que amb aquesta taxa sols es cobreix el 25% dels costos reals totals de la recollida d'escombraries. I això és molt important perquè la Unió Europea no vol que dels pressupostos municipals general surtin els diners, sinó que surtin d'una taxa específica que s'ha de fer al respecte. Nosaltres estem preocupats, com a Federació de Veïns, que això no comporti una major injustícia ambiental i considerem que és molt important els pròxims mesos negociar amb l'Ajuntament compensacions a la gent que intenta reduir els seus residus, a les gents que tenen dificultats, a les famílies nombroses, etc. La pregunta 15, ja, no? Què fem amb la fracció orgànica dels residus? Ho separem i ho deixem al contenidor marró. Això està molt bé. Quasi tothom ho fa bé i això és un èxit. És un èxit perquè sabeu que els ecologistes van aconseguir l'any 2010 fer baixar del burro a un regidor que es deia José María de Gara, recordareu, alguns dels més grans, que s'hi negava en rodó que la recollida selectiva orgànica. Això. El que passa és que es va posar la cua i un responsable de Nova York que visitava Barcelona de la recollida dels escombraries va dir que això fracassaria. Fracassaria per un motiu, perquè s'ha de posar en la capçalera de la recollida, no deixar-ho per la cua. I, malgrat això, sabeu que quan obriu la porta del contenidor marró hi ha de tot menys residus orgànics. No sé si us heu fixat o ja no mireu per evitar l'espectacle que s'observa en gran part dels contenidors del marró. No? No sé si us passa això. La pregunta número 16 és: què en fan de la recollida
selectiva domèstica de residus orgànics. Una part dels residus orgànics van amb la resta. Això té un tractament físico-químic. Aquest tractament físico-químic acaba directament a la incineradora o a un abocador. Si va residus orgànics amb un abocador, és terrible perquè es genera metà, que és un gas d'efecte hivernacle molt actiu i que té un impacte molt més superior que el diòxid de carboni, 21 vegades superior a curt termini. Val. Efectivament, en fan combustible com biomassa i pocs es fan servir. Els de Sarrià sí, perquè com Sarrià envia els residus orgànics perquè no hi ha impropis, els envia a la planta de Torroelles de Llobregat, que és una planta on van a parar els municipis que fan la recollida de residu mínim de l'àrea metropolitana. Però nosaltres ja hem aconseguit que la recollida porta a porta Sarrià en un aspecte ja inclogui aspectes de residu mínim, que és el nostre objectiu com a associació de veïns. El número 17 diu què en fan de la recollida selectiva domèstica del vidre. Se n'aprofita una gran part. L'aprofitament del vidre és un aprofitament de l'època dels romans, perquè es va veure que fer vidre amb vidre era molt menys costós que fer-lo amb materials petris. Això va ser molt important, va ser un dels primers descobriments. De la mateixa manera que els draps i el paper es van aprofitar també històricament. Aquí el que tenim és una bona resposta. Aleshores, què se'n fa del paper i cartró? Se n'aprofita gran part. Sempre s'ha fet així i se segueix fent. Jo que he visitat les fàbriques de bobina de paper reciclat que hi ha noves a Madrid, fan bobines de 16 metres i si veiéssiu la matèria prima que acaba utilitzant per fer aquest paper, penses que és un autèntic miracle com es pot aconseguir un paper reciclat de tanta qualitat amb una matèria prima bastant barrejada de materials inadequats que s'hi barregen. Fragments de plàstic, el metall de les grapes es separa automàticament. És un procés realment miraculós el d'aquestes factories de reciclatge. Què en fan la recollida domèstica dels envasos? Molta gent creu que reciclen. Això vol dir que hi ha un cert optimisme, que se n'aprofita una part, 17. Això també. Dilluns de setmana que ve fem la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, que després de manera que surti la imatge, una xerrada amb Greenpeace en la qual explica les mentides d'Ecomvets. També hi ha una enquesta associada amb 5 úniques preguntes perquè la gent es fixi molt en el que passa en realitat. Ho posaré un exemple de 34, de 43 BRICS, que se'ls va posar una puça electrònica, un xip, tan sols un es va reciclar en part i el que li van posar el xip d'aquí a Barcelona el van trobar a Sevilla, amb un abocador de Sevilla. És a dir, que no es reciclen. Es diuen que reciclen, però en realitat no es reciclen. Això és el que va demostrar la OCU amb un estudi que és fàcil de trobar per internet. Això dels envasos. Ho deixo també perquè si el dilluns voleu participar en la xerrada de Greenpeace, no us la perdeu. Fem servir el servei de recollida de trastos i voluminosos? Doncs sí, molt bé. Això és un bon resultat. A continuació, ens acostem al contenidor blau, groc i verd. Doncs el 37 han contestat que sí. Hi ha gent que té fòbia i no hi va mai, no? Una vegada per setmana, aquest deu tenir una fòbia lleugera, però hi va una vegada per setmana, 5 van una vegada per setmana, que és algo, no? A continuació, la pregunta és quin verb és el correcte per dir que ens desfem dels residus, que és els dipositem per aconseguir que es reutilitzin i si no queda més remei que es reciclin. Atenció amb les 3 R's que són una enganyifa. És reduir, reutilitzar i, si no queda més remei, reciclar. No són les 3 R's de reciclatge.
Penseu que les tres R's aquestes van ser l'any 1970. La història de les tres R's la podreu trobar en el meu llibre, Per un bon clima. Aquest llibre es pot consultar tot a internet, és perunbonclima.com, el par és la X de multiplicar, perunbonclima.com. Podeu despenjar-vos tot el llibre, si voleu, doble pàgina, i són 100 unitats didàctiques, de les quals una vintena són sobre el tema del reciclatge. Retornem als comerços i als establiments. I el 33% diu que sí, està molt bé. I s'especifica a continuació què es retorna, les piles, bateries, etcètera, etcètera. I hi ha tota una sèrie d'exemples concrets. Els medicaments sobrants, els pneumàtics usats. Els medicaments, la recollida són 120 grams per ciutadà a la província de Barcelona, anuals. Després hi ha les restes vegetals, això, clar, depèn del tipus de jardí o espai que tinguem verd, si és que en tenim. La runa en petites quantitats. Volíem passar a repassar per recordar quines coses han d'anar a parar al punt verd. Ara estem fent una guia de Sant Andreu, que sortirà el dia 5 de juny, la guia de reducció de residus, i està en procés de redacció la del Guinardó. Esperem que la Font d'en Fargues també s'animi a fer la seva pròpia guia. Quins canvis estem disposats a fer? A millorar la separació domèstica dels residus, aquesta és la primera, una gran predisposició, a retornar els envasos al comerç els hem comprat. Aquesta és una resposta que m'encanta, perquè veig que hi ha hagut una gran actitud al respecte de voler reduir els residus. A donar suport a un sistema de recollida porta a porta. Veig que també hi ha molt suport al respecte. A respectar l'horari de la recollida domèstica. També una gran disposició. A dir a la farmàcia que no t'emboliquin les capses dels medicaments. Tenen com un gest a les farmàcies que els hi costa canviar. És embolicar en paper un envàs de cartró o embolicar en plàstic un envàs de cartró, no? Quan aquests envasos ja tenen les característiques que han de tenir per protegir el que va al seu interior, no? A rebutjar un producte per l'embocall innecessari, a dir no gràcies. També una gran resposta. I no gràcies a les bosses de plàstic, també una gran resposta. A comprar l'engròs a granel, també una gran resposta. L'oferta és molt minvada, però és la que hi és. A prioritzar els productes de proximitat. Fixeu-vos que hi ha hagut una davallada molt important. Fa 15 o 20 anys, quasi tots els productes vegetals frescos se sabia d'on procedien. Ara quasi cap se sap d'on procedeix, i fins i tot alguns diuen que és Espanya, que no sé on és exactament aquest lloc. Passa, origen dels alls, Espanya, no? Hòstia, com si fos un lloc concret, no? Quins casos estem disposats a fer? A recollir l'oli de cuina usat en un pot, també molt bona resposta. Avaluar en pes la reducció dels residus per un estudi. Això m'anima molt, perquè a la guia dels residus del Guinardó i a la de la Sant Andreu explicarà com calcular-ho i com reduir-ho, no? I com calcular si els nostres residus estem per sobre la mitjana. Podríeu puntuar l'estat de neteja de l'1 al 10. De les 42 respostes, hi ha un que està molt content, i més aviat un notable i superior i inferior és la preponderant. Hi ha una acceptació. És molt important, perquè la feina que fan els escombriaires és una feina pròpia d'àngels. Penseu que si no passessin en una setmana tot estaria fet una merda.
I aquí es pregunta si fas una bona pràctica personal de reducció. Aquí hi ha alguns exemples, no? No compro plàstics desechable o altre tal. Tinc un compostador, n'hi ha una de les persones que ha contestat, que recicla les gometes de verdures a la cooperativa de consum a la que hi participo, aprofito aigua de la dutxa per usar el vàter, faig ús de rentadores durant les hores de baix consum, entre altres. Bé, no sé si què vol dir hores de baix consum, serà el de baix preu. Demano al mercat que em posin productes als tàpers, també com una bona pràctica. Hi ha alguns comerços que es resisteixen, com sabeu. Recorre caminant 400 metres fins al contenidor de reciclatge més pròxim. Fet que al meu carrer només n'hi ha de resta, doncs aquest mereixeria un 10, un pòdium al respecte, encara que aquests 400 metres els aprofita per fer manteniment de les cames, cosa que és molt, molt positiu. Bé, faig el meu vermicompost per reduir la fracció orgànica de les nostres bessures. Això també és exemplar, no? Reutilitzo tot el que puc, em sembla una posició molt pràctica. Penseu que tots generem residus. És impossible no generar residus. El fet d'estar viu condiciona el generar residus sòlids, líquids i gasosos, fins i tot l'evaporació, per no dir altres gasos. Però fins i tot quan morim som un residu, un cadàver, no? Es pot reutilitzar, es pot donar a la ciència, es poden fer trasplantaments, però tothom fa residus. Per tant, reutilitzar el com puc és, davant de dues opcions, escollir sempre la primera. Això és un exercici que vaig incloure en el Per un bon clima, perquè no hi ha solucions perfectes, en moments perfectes, sinó que hi ha situacions al respecte. Veig que m'he enrotllat molt. Estan disponibles, Joan Maria, aquestes respostes per a la gent que vulgui consultar-les? Els que ha fet la gent? Sí. Bueno, de fet, ara quedaran gravades, però sí que estan... Tenim a l'Excel en totes les respostes, sí. Ho dic perquè el grup aquest que teniu de Residu Zero potser és una guia de bones idees, no? Sí. Ens interessaria. Jo és una pregunta que tenia per fer aquesta, precisament, si podíem tenir les dades del resultat de l'enquesta. Sí. Hi ha hagut alguna persona que té resolt el tema dels taps de suro, no? Cosa que jo no tinc i resolt aquí al barri, no hi ha cap bodega que se'n faci càrrec dels taps de suro i és una llàstima. I també em donen una cosa, certa cosa, deixar-los en la fracció orgànica, que són s'aconsella que s'han de deixar els taps de suro de les ampolles. Recuperar fustes... Molt bé. Bueno, ara ja passem a si us sembla, a l'altre, fas alguna bona pràctica social, aquest és el resultat. Veig que hi ha una espigoladora. Deixar robes usades en el contenidor, també. Més d'una espigoladora, més d'una espigoladora, ja. Ai, sí, és que es mou molt i no ho veig del tot. Soc voluntari d'espigoladors. Soc espigolador, molt bé. Algú sap que no, que són els espigoladors, que no sap qui són els espigoladors? Sí, hi ha una pel·lícula francesa que ho explica molt bé, no? Sí. Els que recullen allò que queda al camp que ningú vol. L'heu vist tots? La pel·lícula? Suposo que uns quants. De l'Agnès Barta. Ah, exacte, gràcies. Sí, jo l'aconsello. Sí, la va presentar ell. Ah, mira, gràcies. Plàcid, no? Plàcid? No, Jaume, t'hi confós la veu. Ah, el Jaume la va portar en el... En el cinema d'aquí al Casal. L'has presentat tu. Sí. Molt bé. Sabeu que hi ha una segona part, no? Sí. Un recorregut que fa l'Agnès Barda després
A tornar a buscar les persones que... Tornar les persones que van fer el despigolador, sí, exacte. Doncs, molt bé, jo crec que he acabat. Ho he dit tot o no? Sí, Jordi, en tot cas, com que després hi haurà debat, si hi ha algunes coses... Passem a la Maria. Molt bé, gràcies. Està molt... Ara. Sí, ara. Bona tarda. Us compartiré la presentació. A veure si funciona. Ho veieu? Sí. Estic perfecta. Però això... Bueno, ho farem així. A veure, jo us volia explicar una mica com va néixer el projecte a la FAB i les raons, no? Que hi ha per què hem de reduir residus. Entenc que aquí tothom està molt sensibilitzat amb el tema del medi ambient, però a vegades hi ha dades que no coneixem. No. Llavors, el projecte que vam iniciar amb el Jordi i el Joan Maria ja fa una mica més d'un any, ara, era amb la idea de reduir, de millorar la prevenció i la gestió dels nostres residus als barris de Barcelona. Per què? Quins són els nostres objectius i més o menys donarem pistes d'activitats que es poden fer per arribar a tenir una guia de reducció de residus en el barri. El per què? La gestió, el tractament de residus municipals representa quasi un 11% de les nostres emissions de CO2, de les emissions de CO2 de la ciutat de Barcelona. Això és quasi tant com el port i l'aeroport. I molta gent no ho sap i hi ha moltes manifestacions en contra de l'ampliació de l'aeroport, per exemple, però potser no tanta mobilització pel tema dels residus. Hi ha consciència d'això. La declaració d'emergència climàtica que va fer l'Ajuntament el juliol passat, a la llista de coses que s'havien de fer, hi havia la de prevenir residus i preparar per la seva reutilització. Però realment, de moment, les coses van molt lentes i o no evolucionen o van a pitjor. Bueno, tots ho sabem, no? Aquest greu problema de generació de residus que tenim. Tenim un sistema que el que és molt capitalista, on el que es vol és que la gent consumeixi el més possible, sense considerar que aquest sistema és totalment insostenible, que si la petjada ecològica, que ara el mes de maig, ahir crec que Suïssa, per exemple, ja havia consumit tot el que tenia per consumir, i Espanya crec que el mes de juliol ja ha consumit tot la part seva del que, bueno, el que es diu la petjada ecològica, no? El Jordi, a les seves explicacions, sempre parla de metabolisme urbà. Crec que és una noció que és important entendre-la. A una ciutat hi ha moltes entrades i moltes sortides. De fet, molt poques coses es generen realment a la ciutat. Llavors tenim entrades d'aliments, d'aigua, de materials, la energia. Ara tenim molt poca energia, regeneració pròpia d'energia a la ciutat. La majoria part ve de l'exterior. I tot això genera molts residus. Residus líquids, sòlids, gaseosos, industrials i després els podem classificar. Però... I com vaig dir abans, no? Aquesta problemàtica és molt coneguda.
L'Unió Europea fa 2 o 3 anys ja que va fer una directiva amb objectius de reducció de residus. El 2020 ja s'havia de reciclar un 50%, bueno, fer una recollida selectiva d'un 50% dels residus. O sigui que ja estem incomplint totalment aquesta directiva europea. De fet, hi ha amenaces de multa. I llavors l'administració ja no parla del 2020. De fet, mai ho va parlar, ho va comentar quasi. Ara estem focalitzats al 2025, dient que compliran. Costa una mica creure-ho, però bueno. Intentarem ajudar perquè així sigui, no? Que l'objectiu és que el 2025 tinguem un 55% de recollida selectiva i el 2035 un 75. Estem molt lluny a l'àrea metropolitana, per exemple, el 2018, i aquesta xifra és molt estable fa molts anys. Estem recollint un 36% tenim un 36% de recollida selectiva. Considera, o sigui, aquesta directiva no dona només un número de recollida selectiva, sinó que da idees de, bueno, defineix on s'ha d'actuar. Millora la recollida de la fracció orgànica. Per exemple, a Madrid encara no hi ha recollit, bueno, a Madrid hi ha molts altres llocs d'Espanya. Catalunya va ser la primera comunitat autònoma i ara diria que es fa realment al País Basc i a Catalunya, però la major part del reste d'Espanya no es fa, per exemple. La normativa també, la directiva, marca que el 2035 només un 10% de tots els residus que generen podem anar a abocadors. Ara estem a Catalunya potser no tant, estarem al voltant del 30% perquè bona part també va incineradora, però el mateix, la resta d'Espanya, excepte si no mirem al País Basc, hi ha llocs on un 70-80% va directament a abocador. I llavors, fa 3 anys que tenim aquesta directiva europea i aquí què passa? Pues de moment no passa res. No, encara no tenim llei transposada ni a Espanya ni a Catalunya. Encara que, com he dit, Catalunya fa temps que intenta fer les coses millor i té la seva llei paral·lela a l'aprovació de la catalana. De la espanyola, que hauria de ser una mica més exigent. Però aquesta, bueno, hauria de sortir ara, parlàvem d'aprovació parlamentària a l'abril de 2021, crec que abans de l'estiu hauríem de tenir la llei de residu catalana. I pel que fa a la llei estatal, s'han compromesos a que la tinguem abans del mes de juliol. A nivell més local, a nivell de la AMB, de l'àrea metropolitana, hi ha el PREMET 25, que es va aprovar, en teoria, des del 2019 al 2025, però es va aprovar només al final de l'any passat, al 2020, amb un objectiu que marca aquest PREMET, que és per aplicar a tota l'àrea metropolitana, com ja he dit, ja indica que per l'any 2025 totes les fraccions orgàniques i resta s'hauran de recollir porta a porta o amb contenidors intel·ligents. Sembla difícil creure que això estarà fet per el 2025, però està als compromisos. I aquí podem veure on estem actualment. A nivell de prevenció, per exemple, es vol reduir la quantitat generada de residus en un 15%. Estem respecte al 2010. Ara estem en un... ho hem reduït, diuen que ho hem reduït en un 10%.
hi ha un objectiu molt gran de reducció de la fracció resta. Passar dels 260 quilos per habitant i any als 150. I reduir el malbaratament alimentari en un 50%. I això, per exemple, o sigui, respecte al 2010 i al 2020, o aquestes xifres són del 2018, encara no s'havia reduït res del malbaratament alimentari. Perdona. Pel que fa a la reutilització, només marca mesures pel que són els RAIs, que són els residus d'equipaments electrònics, i també la reutilització del tèxtil, mobles. I després hi ha objectius d'augment de recollida selectiva, augmentar el 60% la recollida de tots els residus municipals, reduir la fracció de la quantitat d'impropis, tant a la font, que és l'orgànica, a nivell d'envasos, la recollida d'equipaments electrònics també és un problema gran que només es reciclen un 36% i hauríem d'aprofitar per recuperar material, metals preciós i també perquè són equipaments que contaminen moltíssim. I el tèxtil, jo que estic una mica ficada en tots aquests temes, diuen que el tèxtil serà el nou plàstic, el nou objectiu de reducció, o sigui, només es recicla, bueno, ara només un 14% del tèxtil es recicla, tot el tèxtil quasi acaba a l'abocador, quan té un potencial de reutilització molt, molt gran. I això també s'hauria de, bueno, en teoria, s'agafaran mesures per resoldre-ho. Això... I, bueno, això era una mica per ensenyar el Jordi que abans ha parlat del residu mínim, o sigui que hi ha diferents maneres de fer la recollida. Com he dit, a Catalunya la recollida orgànica es fa a totes parts i el que es diu residu mínim, que es fa als residus als municipis de Barcelona on hi ha la millor tassa de recollida, és que no hi ha contenidor groc. Tot ho posen a la fracció resta i poc. Per què ho poden fer? A mi això em va sorprendre molt al principi. No entenia com es podia fer una barreja, però es pot fer perquè l'orgànica va a part. I si la recollida d'orgànica es fa bé, llavors el que hi ha a la fracció resta és sec. O sigui, no hi ha problema de barreja o matèria orgànica que fa que això contamini molt el producte i és fàcil de recuperar després, de separar. També hi ha un interès econòmic. L'administració està tardant molt, però quan mirem aquesta noció de cost de la recollida i del tractament, veiem que quan millor es fa la recollida, més econòmic surt. Que la tona de rebuig són més de 200 euros, quan el paper i vidre, el cost és només de 45 euros la tona, per exemple. Llavors, això ho escoltem molt a parlar, l'economia circular, i realment és cap a on hem d'anar, ser capaços de que aquesta part de residus que tenim aquí, o sigui, el concepte d'economia circular és tornar a fer servir el producte. Primer, dissenyar-ho perquè sigui reciclable des de l'inici. Pensar-ho, que no tingui tres capes de materials diferents, per exemple. O sigui, i això ara no, hi ha molt poca consciència d'aquesta noció d'ecodisseny. I és una de les parts més importants per reduir la generació i després, clar, millorar la recollida i fer que hi hagi rutes de reintroducció al mercat d'aquests productes, que ja no seran residus, sinó productes que es poden aprofitar. Llavors, com ho aconseguim? El que volem és millorar la separació i reduir la generació de residus. Com hem dit, hi ha sistemes de recollida porta a porta
I el que estem veient cada... Bueno, que estem veient encara... Bueno, sí, la setmana passada, suposo que molts heu vist que a Sant Andreu es va començar a fer el porta-porta i ho estan fent amb sistemes d'identificació que posen ahí com uns codis a les bosses de basura i de rebuig que permeten identificar el veïn que ho ha fet. Sabem que hi ha crítica d'aquest sistema. Sabem també que hi ha molta gent que si no se li obliga, no ho farà. Llavors, la identificació, en la meva opinió, malgrat aquest control que implica, però si ho mirem, estem supercontrolats com els nostres mòbils, el que sigui, arribar a tenir un control de generació, sobretot si després es pot convertir en un avantatge a fer-ho bé, té sentit. Llavors, i això és la tasca que es va implementar l'any passat, en teoria, hauria de servir per això, per incitar la gent a fer-ho bé, perquè si ho fa bé, té un avantatge econòmic. Això crec que es va explicar bastant malament i com de moment no s'aplica, només la gent ho ha percebut com un impost no i que no té sentit. Té molt, perquè fins ara la gent es pensava que això dels residus era una cosa que no tenia impacte. El té molt, un impacte econòmic molt gran en la economia pública. I llavors, com ho ha comentat el Jordi, a Saia van ser el primer barri on van conscienciar-se d'aquesta problemàtica i van aconseguir que s'implementi el 2018 aquest sistema de porta a porta. I van redactar des de l'Associació de Veïns aquesta guia de residus que us podem compartir, que a la pàgina web de la FAB es pot descarregar, on explica aquesta problemàtica, hi ha un mapa verd del barri i totes les botigues on es pot comprar granel, portar productes a reparar, molta informació, molt útil per treballar aquesta prevenció i reducció de residus. Llavors, aquesta és la idea que tenim en els barris. Com deia Jordi, hi ha dos que estan treballant molt activament a la seva guia, que són el Guinardó i Sant Andreu. Al Poblenou ho estem començant, que jo soc del Poblenou. I per animar la gent a treballar en aquests projectes, ja es poden fer diferents activitats. Aquí les fotos són un exemple del que vam fer al Poblenou per la Setmana de Prevenció de Residus, la Setmana Europea. Vam fer una experiència de compostatge a les escoles. Vam fer recollida tant de les famílies com dels menjadors i ho vam portar a un compostador comunitari que tenim aquí, que ho gestiona una associació que es diu Abono Kilòmetre Zero. I va tenir molt impacte. Vam poder identificar gent amb ganes d'involucrar-se amb aquesta problemàtica i sobretot la transmissió a les famílies, clar, només va durar 5 dies, però quan va acabar la gent deia i el dilluns què faig? Jo ja no vull portar la meva orgànica al marron sabent que això no serveix realment, o sigui que acabarà barrejat amb altres coses. Si es pot aprofitar i és un exemple molt bo. També es poden fer, com faran el dissabte al Guinardó, aquesta autòpsia de residus, fer excursions, visites d'una ruta per a deixalleries, i hi ha moltes opcions. I això és la idea que tenim per moure la gent dels barris i aconseguir reduir els nostres residus. Crec que ara ve el torn de preguntes i debat. Sí.
Hola, potser pots deixar de compartir pantalla? Maric, que tens la... Ara, gràcies. Qui vulgui parlar, que posi la maneta. Va, Àngels. No més que res per trencar el gel, perquè veig que no hi ha manetes. Ja comencen, eh? Jo no m'hi veig. Vale. La maneta groga. Hem quedat que la Marta aniria moderant les paraules. Sí. Doncs vale. Àngels, si vols tu primer, després Guillem. Vale, d'acord. Bueno, més que res, donar-vos les gràcies per tot plegat. Jo he procurat agafar punts. A mi personalment m'anirà molt bé tenir el resum d'aquesta reunió perquè m'ha donat moltes idees de treball pel grup Residu Zero. I després, bueno, tinc algunes preguntes, però no sé si ho he apuntat bé. Per exemple, així una cosa molt fàcil que és de l'últim tros de la Maric. Això de l'abono quilòmetre zero, què és? És una associació que... Bueno, que al poble no tenim un hot, bueno, que va ser hot ocupat i que ara hi ha moltes activitats i van posar el seu primer vermicompostadors i fan activitats de sensibilització dels veïns, però també ara s'han anat expandint per la ciutat, tenint un punt de recollida a les Tres Ximenees, en el poble sec, i no sé si al vostre barri encara hi són, però és un gent que es pot contactar, que tenen veure. No sé si hi ha algun lloc, algun compostador comunitari a la vostra, al vostre barri. Vale. És el mateix que els compostadors de barri que hi ha. Per exemple, jo també n'he vist allà, tocant a l'Arc de Triomf, per exemple. Sí, hi ha una Fortienc, hi ha Sagrada Família també. Vale. En teoria, l'Ajuntament va dir que hauria d'haver un almenys en cada districte, que és ridícul perquè un compostador comunitari només hi portes la teva orgànica si el tens a prop. Però és difícil aconseguir tenir un públic. Llavors hi ha iniciatives d'associacions com aquesta que són molt bones. I després fan un repartiment del compost, de l'adob que produeixen entre la gent que participa. Que posa, sí, que no és una cosa de l'Ajuntament. No, aquest no. I tu, Marc, perquè veig que gesticula, ja sabem amb qui ens hem de posar en contacte? Tenen una web, sí. Perquè com que farem allò de l'hort, també, no? Hi ha una web, sí. Vale, ja ho comentarem. Vale. O els podeu trobar al Mercat de la Terra, que es fa a les Tres Xemeneies. Cada dissabte, diria, estan sempre allà. Guillem, vale. Passa la paraula. ¿Se me oye? Sí. ¿Se'm sent, sí o no? Sí, sí. Vale. Bueno, dieu sí tots, no? I totes? A veure, dos, una pregunta tonteta i una altra més intel·ligent. Aleshores, començo per la intel·ligent, crec jo, eh? A veure, tots aquests vídeos documentals que ens matxaquen tremendament, que els residus de plàstic i bros i tal van a l'oceà, van al mar, van a on van. Barcelona, en què, i àrea metropolitana, en què participen? Vol dir, els nostres residus van en aquests llocs? Segons el que heu explicat, probablement no. Però si hi va haver-hi un cas que se'l va trobar a un audit a Jaén o a Sevilla o al Congo, bueno, per allà baix, som contribuent d'aquesta situació? Sí, ho podem ser, perquè hi ha molta deixalleria que desapareix. O també perquè la fiscalitat és diferent d'una comunitat autònoma a una altra i hi ha gent que envia a Catalunya, que envia els residus a altres comunitats autònomes on no s'ha de pagar cànon per enviar producte a l'abocador, per exemple. Llavors sí, que hi ha molt tràfic. Per tant,
el grup de residus hauran de posar un punt que és que, bueno, qui més o menys ho fa, que és el tema de les bosses que han de tallar, destruir perquè no baixin al mar, que els peixos, les tortugues, etc, etc, no se'l traguin o no quedin lligats, vull dir, que siguin trampes per aquest tipus del sistema, no? M'explico? Sí, ja en parlarem. Ok. I la pregunta senzilleta és la referent a aquests nous possibles contenidors intel·ligents, bueno, jo l'he batejat així, intel·ligents, de porta a porta, s'ha pensat, creieu que s'ha pensat amb la barbàrie? Vol dir la destrucció dels contenidors quan surten en les típiques manifestacions que acaben en batalles campals i que destrueixen i cremen contenidors? Sí, i mireu, la primera pregunta i una cosa important. Des de fa 3 anys es demana, i ara es tornarà a demanar la setmana que ve, que hi hagi una transparència on van a parar els residus. L'exemple que he posat és un bric que acaba a Sevilla, però hi ha una exportació d'envasos i embalatges, sobretot d'envasos, que van a parar al Tercer Món, a altres països, que no sabem en quina quantitat, ni a quins països i destinació. I s'ocupa perquè no s'informa d'aquest segment de residus que abans s'exportava a Xina i que ara ja no va a Xina. Això per un costat. Tot això fa que hi hagi una part de l'activitat que sigui descontrolada i sota aquest control part dels residus acaben cremant-se les incineradores, però altres també com a combustible de les cimenteres, per exemple. No? Sabeu que ara el Tribunal Suprem ha demanat que s'ha de tancar la cimentera de Montcada per incompliment de la normativa ambiental. No? Això per un costat. I la segona pregunta que feies és que efectivament qualsevol peça del mobiliari públic pot ser instrument o recurs d'activitats violentes, incíviques, etc. I també aquests contenidors, de fet els contenidors ara ho són, i s'han tingut, quan van haver-hi tots els incidents en contra de la presència de la Policia Nacional a la Via Laietana, doncs part dels contenidors que es van cremar eren contenidors que tenien materials que no hi havien de ser-hi. Per això cremaven tant, i això ningú no ha dit res. Part d'aquests van estar retirats també de la via pública. I també s'ha de dir que això, aquest risc existeix i existirà. Els contenidors intel·ligents tindrà el mateix problema que els altres contenidors, que puguin ser desplaçats. Però com seran fixes, no serà tan fàcil desplaçar-los com els contenidors amb rodes. Val. D'acord. Res més per ara. Bet, si vols... Et toca. Guillem, tanca el micro. No he fet res, eh? Sí, jo, no? M'heu dit? Val. No sé, estem plantejant la recollida porta a porta com la millor opció, no?, de totes les que s'han fet. Llavors, a mi em fa... m'estranya una mica, no?, perquè aquesta proposta s'ha fet a altres poblacions i s'ha fet i s'ha deixat de fer, no? Llavors, una mica... No sé si sabíeu el per què es deixava de fer, perquè és una experiència que no ha funcionat a altres poblacions. Ojalà que sí, però no sé per què ha de funcionar aquí a Barcelona. No sé, una mica la pregunta que tenia. Qui pot contestar? Jordi o... No sé. Bueno, potser no hi ha molt. Pots repetir la pregunta, sisau? A mi se m'ha repetit. Jordi, el micro tancat, Jordi. Repeteixo la pregunta? No se m'ha entès? Sí. No. Val. No he entès jo. Val, no. No és una pregunta o la, no sé com dir-ho, l'observació, no? De dir que la recollida porta a porta ja s'ha fet a altres poblacions. Per exemple, conec Vilassar de Mar, és un dels casos, però en sé d'altres, i després això s'ha tirat enrere. No? Llavors, una mica el dubte és dir,
per què? Si sabem el per què aquestes experiències han fallat, si és la millor opció el porta a porta o no ho és, perquè si ja s'ha fet a altres llocs i després s'ha tirat enrere, una mica venia per aquí la meva pregunta. Per què? Ara s'ha entès? Sí, ara s'ha entès perfectament. Mira, en molt pocs llocs s'ha reculat amb la recollida porta a porta pels beneficis que té, per molt pocs llocs. I és possible que la seva implantació es faci bé, regularment bé, o es faci malament. Els processos participatius tenen especial rellevància perquè les coses surtin bé. I a vegades s'ha implantat amb poca convicció o a vegades fins i tot el canvi de forces polítiques pot implicar canvis al respecte. La gent no li agraden massa els canvis. S'han d'anar implantant amb cautela, perquè el 99% accepti una cosa, ha d'anar percentualment pujant la quantitat de persones compromeses. I, per exemple, Torrelles de Llobregat, que és un municipi de residu mínim, va determinar que les taxes de les escombraries es paguessin en la compra de bosses. D'aquesta manera, quantes més bosses, més pagaves. Quantes menys bosses, menys pagades pagaves. Quan més plenes deixaves les bosses, pagaves més perquè aprofitaves i estalviaves. Llavors va haver-hi una conxorxa política en què esquerres i dretes, per tombar l'Ajuntament, van fer d'aquest un tema polèmic, com, sens dubte, passarà tard o d'hora a Barcelona. Nosaltres, a Sarrià, ens vam reunir primer amb tots els partits polítics com a associació de veïns demanant-los que no actuessin irresponsablement i ho vam aconseguir-ho. Per això potser no s'aconsegueix a tots els barris de Barcelona, m'explico? I això, en resum, és depèn de com ho implantis, acabarà funcionant o no funcionant. El que sí que és obligatori és que la dinamització ha de ser contínua. No es pot deixar de fer dinamització. I aquesta dinamització ha d'incloure doncs, bonificacions, premis, jornades, consciència, informació, sobretot, etc. Si els ajuntaments això ho fan, els resultats són extraordinaris i l'estalvi que significa per ells és rellevant, perquè vol dir que es gestiona bé un recurs, la percepció social de que els carrers estan nets és elevada i el 90% dels municipis que han implantat el porta a porta n'estan encantats. I també hi ha l'altra cosa, que és que, ja ho va dir l'Ajuntament de Barcelona, la implantació de la porta a porta no recularà, no té marxa enrere. No és una prova que es fa a Sarrià Antic. No, no, es farà a tota la ciutat, que és la gran conquesta ecologista d'aquest any, és el compromís municipal d'estendre la recollida porta a porta als 73 barris de Barcelona. En quin termini no està acabat de determinar, però es multiplicarà. Aquest any seran 3 barris. Ai, l'hem perdut. L'any que ve seran sí. Molts més. Ara. Et perdem la connexió, Jordi. Tenia la paraula l'Enrique, però ha marxat. I, Cèlia, no sé si volies dir alguna cosa. M'ha semblat. Sí, volia fer una... Ai. Ah, l'Enrique sí que està, perdona. És que no surtin tots en pantalla, anem desapareixent. Ah, ostres, perdó. Doncs primer l'Enrique i després Cèlia, d'acord? Adelante, Enrique. Yo quería comentar que en principio el día de con el huerto que nos ha otorgado el ayuntamiento cuando lo pongamos en marcha, poder empezar un tipo de recogida de residuos orgánicos para hacer compost. Esa es una idea que tengo. Bueno, todavía está verde porque tenemos la posibilidad del terreno, pero todavía no han dado las llaves. Ok, gracias. Celia?
Sí, volia fer una pregunta, em sembla que és Ari, Erika, no? Erika? Sí? Que, a veure si ho he entès bé, perquè això m'ha sorprès molt. Quan has posat les diferents maneres de recollida, m'ha semblat dir que deies que a no sé on es renomeix el contenidor gris i el marró. Vull dir que es feia la separació del gris per una banda i del marró i ja està, i que d'aquesta manera es recuperava molt. És això que has dit o no ho he interpretat bé? El que sí, parlava del residu mínim, que hi ha municipis de base de Catalunya on es fa el del residu mínim, a mi també em va sorprendre molt al principi. Sí que hi ha recollida de paper i cartons, o sigui, hi ha un contenidor blau, el que no hi ha és contenidor groc. Diuen, encara, he mirat un article sobre aquest tema avui, que es fa a Molins de Rei, que per això es va posar les plantes de triatge que tenen millor rendiment. Que, llavors, el que són envasos i la resta, però la resta sense matèria orgànica, tot va a la planta de triatge que hi ha a Molins de Rei i es veu que hi ha unes millors tasses de recollida de plàstic i de tots els envasos. Jo entenc que això és possible només perquè es fa perfectament bé la recollida d'orgànica. Llavors, el que hi ha al gris no ve contaminat. Si és un, va ser un tap de plàstic, un no sé. Si no es posa l'orgànica, és més fàcil. Encara que si hi ha residus tipus sanitaris, no sé com ho faran tampoc. El Jordi sap molt d'aquest tema perquè és un defensor del residu mínim sempre. Tenia una altra pregunta, a veure què sabeu, perquè per mi, si això se li haguéssim de posar als governs a Catalunya, ja no sé Espanya, però a Catalunya, i això que Barcelona comparat és una meravella, és un desastre també, és una nota de 2, 3 o 2 i portem molts anys. Però bueno, no m'extendré en això. El que volia saber que jo moltes vegades tinc la sensació i molta gent té aquestes, bueno, jo no, però molta gent té la sensació de que ens castiguen, en el sentit que a tota la botiga, a totes les botigues, ara està canviant, però durant molts anys la quantitat d'envasos era quan més millor, no? O anaves al mercat i com no se va llevar bolsa, senyora? I no sé què, no sé quantos. I totes aquestes, com que t'imposen la bossa, etcètera, etcètera. Després, tu havies de fer la separació i a sobre després això ho has de pagar a través del rebut de l'aigua. I a paral·lelament a això, mai, però mai, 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 no s'ha fet educació com de humana. Mai això s'ha deixat. A veure, és la teva responsabilitat i prou. I mai no ha sigut transparent, mai no s'ha explicat. A mi m'ha cridat molt l'atenció de com la gent d'aquest grup com sap coses. Però la majoria de la gent ni sap que existeix un ecoparc. Bueno, vull dir que... I aleshores... a més de que la gent se li ha d'explicar, és la nostra obligació, és l'obligació dels governs educar i explicar, què passa amb coses com, per exemple, això que és, hi ha altres països d'Europa del Nord, com i sé que a Califòrnia també es fa, les llaunes i ampolles, com per exemple l'ampolla de vidre, que la pots tornar i et paguen aquests cèntims, que s'havia parlat i després això ha quedat en no res. Que això seria bo, perquè a veure, si a tu t'ho tornaran, no seràs tan tonto d'anar a llançar-lo. I és com molt bàsic això. I podria funcionar, perquè això no, ara no... Gràcies, Sèria. Aquestes són les preguntes. Molt bé. Gràcies. Fem aquesta resposta, després el Jaume breument i potser que donem temps també per fer el sorteig, d'acord? Si alguna pregunta més dieu, però fem aquestes dues.
A mi em toca. Jordi o Marí, podeu contestar a aquesta pregunta que feia la Cèlia sobre aquest sistema de, no, de recuperar diners amb els... No se sent. No se sent. Jordi, no et sentim, eh? Micro. No, no és problema del micro, Té el micro obert. Té el micro obert, no, és un altre problema. Bueno, no, sembla que no funciona. Puc opinar jo, qui pot ser. Aquests sistemes, de fet, estic a moltes xerrades de l'Ajuntament i sempre es parla del sistema de retorn i devolució. I hi ha iniciatives. Per exemple, vaig veure que l'aigua amb gas, o sigui, ara es podrà demanar caixes de 12 botelles de vidre de Fondella i del Vichy Catalán, per exemple. De Vichy, exacte. L'únic és que ara s'ha de demanar online. Això no m'agrada, però dient que implantaran a les botigues i que els barris d'aquí a poc podrem anar amb la nostra caixa de 12 botelles de vidre i et tornaran, o sigui, tu portaràs la teva i et tornaran botelles llenes. Llavors, hi ha un canvi de paradigma, em sembla. També hi ha altres alternatives que aquestes no m'agraden tant. Per exemple, ara s'estan posant al ferrocarrils màquines de devolució, que aquestes les gestiona Ecoembes. Però realment, de fet, va ser una pregunta que es va fer la setmana passada en una xerrada on la presentaven. El que inciten és a la gent que vingui a tornar els envasos. Almenys es reciclen a un lloc correcte i no va a la resta, sinó que va a una substitució del contenedor groc. Però on punts, i potser no és la... O sigui, si la idea és reciclar botelles petites de plàstic, o llaunes, potser no és el millor. O sigui, hauríem de tornar a bolles de vidre, per exemple, això que sí que són solucions bones. Però va a poc, però em sembla que s'està contemplant. El que clar, hauria d'haver-hi també llocs per rentar tot aquest embalatge. Si, de moment el que falta és la logística. Però hi ha moltes iniciatives que van en aquest sentit ara. Gràcies. Jaume? Sí, hola. No, jo volia comentar un tema d'aigua. A veure, la qüestió, diguéssim, l'aigua de casa, l'aigua, és veritat que a nivell de Barcelona hi ha hagut una reducció important d'aigua, però l'aigua també és una via de transport, és a dir, tots els líquids que ens arriben a casa, finalment, se'n van per la claveguera. I entre ells també hi ha residus, molts residus importants, que, bueno, evidentment, paper, tot el que és, diguéssim, orgànic nostre, i llavors tovalloletes, jo ho dic perquè el que es troba a les clavegueres és bastant important, hi ha problemes d'obstrucció per part, diguéssim, de manteniment de Barcelona. I també llavors un altre punt important és les depuradores, abans, diguéssim, d'entrar l'aigua a depurar, doncs també han de treure una quantitat, diguéssim, de sòlids, que en certa manera alguns venen directament del carrer, però també venen de casa. Llavors, la pregunta és, això si el Jordi tenia alguna relació de quins són els percentatges que això també es troba, o si el que ha dit abans, aquests percentatges que hi havia de residus a nivell d'habitant, de quilos per habitant, també inclueixen això. Perquè és important també saber el que trobem a les clavegueres i el que trobem a la depuradora, que en definitiva venen del carrer i venen de casa. No se sent. Potser si treus els cascos... perdona, potser si treus els cascos i desconnectes, els auriculars, sentirem?
desconnectar. Desconnectar els auriculars, eh? Ah. Bueno, ens podem guardar la pregunta, potser la pregunta, ens podem... I, Jordi, Jordi, i per telèfon, si, si truques al Joan Maria i ell posa el telèfon al seu micro... O escrit, en el xat... O et surts i tornes a entrar. Si no, Jordi, truca'm, truca'm per telèfon, que això funciona. Ho hem provat altres vegades. No sé si et sent, Joan, fa cara de no sentir-te. Ja. Igual no el sentim i ell tampoc ens sent, no sé. Clar. No. Sí, sí, diu que sí. Que ens diu, diu que sí. Sí? Perfecte, doncs, diu que perfecte. Jordi, agafa el telèfon i telefona'm. És que ara està, està mut, eh? Però ara... No. Ara. Val, Jordi, ja pots parlar. Sí, efectivament, en el llibre per un bon clima... Calcular, hauries de pagar... Quantitat de residus... Perdona, Jordi, has de tancar el micro del teu ordinador. Sí, ja ha tancat, ja està tancat. No, no, no. Espera't, ja te'l tanco jo. Va, parla ara. Vale. Vale. Efectivament, vaig calcular la quantitat de residus que generem a la potabilització de l'aigua i, segona, a la seva de posterior. A la potabilització de l'aigua, cada ciutadà de la Font del Fargues es treu 0,65 kg anuals de residus per habitant. I a la depuració de les aigües finals són 7,7%, 7,7 kg anuals de residus per habitant. Aquests residus fins ara no estan considerats i són altament tòxics, sobretot els que s'extreuen abans de potabilitzar l'aigua i sobretot els que queden després d'haver passat per l'ús de les clavegueres urbanes, no? Aquests residus no se sumen perquè la gestió de l'aigua funciona administrativament d'una manera diferent als residus sòlids urbans. I no hi ha una visió metabòlica que sumi tots els diferents residus que generen. També hauríem de parlar dels atmosfèrics associats a un model de mobilitat determinada. Ara bé, aquestes idees de que cada barri hauria de tenir una estadística, ja l'hem exposat a l'Ajuntament de Barcelona en alguna ocasió, però s'hauria de fer més formalment, de que metabòlicament no pot haver-hi un canvi si la informació no és més acurada i està estructurada per barris. Això per un costat. D'altra banda, abans s'ha dit això del retorn dels envasos i embalatges i això està contemplat en l'esborrany de llei que s'ha pactat entre la CUP, els comuns, a part de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana per fer una llei catalana de reducció de residus i de residu zero. I aquí es contempla per primera vegada, els partits han plantat cara a Ecombés perquè hi hagi una devolució, cosa que és el que són més contraris a Ecombés. Ecombés el que vol és que es multipliqui i el reciclatge, però que es multipliqui l'ús de plàstic. Quan nosaltres pensem que té un impacte climàtic que es podria evitar, el retorn dels envasos i embalatges que s'hauria de fer per llei com funciona a Alemanya o altres països europeus, no? Sento que hi hagi hagut aquest problema. Mira, em vaig comprar aparatos nous perquè funcionessin i fins ara semblava que tot anava bé i ara... Molt bé, molt bé. S'ha sentit bé, s'ha sentit bé. Passem al sorteig.
els que jo m'he presentat ara si guanyo, faig trampa amb el Joan Maria i us repartim totes les sessions, els premis. Bueno, Jordi, perquè no guanyis, el criteri del sorteig no és la persona que millor hagi contestat, perquè llavors, evidentment, guanyaries. Aquest criteri no l'utilitzem, perquè no es tracta de saber qui sap més, sinó la idea és fer participar i obrir i fer-nos preguntes i aprendre col·lectivament, no? Llavors, bueno, ja sabeu que el que se sorteja és un lot de productes de biopompes, que hi ha xampú, gel de bany, bosses orgàniques, una roba amb cera d'abella per embolicar menjar, una pastilla de sabó de calèndula, i després hi ha una cistella de productes alimentaris d'agricultura de quilòmetre zero, gentilesa de Petit Van, valorat per 40-50 euros. Això és el que heu estat aquí organitzant, doncs, treballant aquesta oferta. Si algú vol especificar alguna coseta més d'aquest lot, doncs la veritat és que és d'agrair les aportacions d'aquests col·lectius, no? Doncs bé, a veure a qui li va tot això. El que faré ara és compartir l'Excel de les... Se sent? A veure un moment... Però també se sent una veu que no sé d'on ve. Hi ha una veu... A veure un moment. Jaume, com atents al micro? És Jordi. Ara que sé. Val? Molt bé, doncs vaig a compartir l'Excel on hi ha tots els resultats. Hem dit que hi havia 42 persones que havien contestat. A l'Excel hem de sortejar entre el número 2 i el número 43, perquè el número 1 de l'Excel, ara ho veureu, és els encapçalaments de cada columna. Val? Aquí teniu, aquí és l'Excel, i aquí a l'esquerra hi ha fins al número 43. Ho poso un petitet per tema de protecció de dades. A veure si ho sé fer-ho. Bueno, aquí estan totes les preguntes. I ara el que faré és compartir una altra pàgina. La veieu, aquesta, que posa generador de números aleatoris? La veieu? No. Val, doncs a veure un moment. Que he de sortir de compartir aquesta. Després hauré de tornar a entrar. I vaig a compartir aquesta altra pàgina. A veure. Ara sí que ho veieu, veritat? Doncs hem de... Aquest és un programa que de manera aleatòria tria un número entre el número 2 i el número 43. Quan apreti ara aquí, el generar, sabrem el número d'ordre de la persona que li toca. Anem a veure el número 37. Doncs interrompeixo el compartiment d'aquesta pantalla i anem a compartir una altra vegada la pantalla de l'Excel. A veure què és el número 37. Una miqueta d'emoció, que això em va bé per anar, perquè quan vaig una miqueta lent amb aquestes coses, així doncs... Ai, no, no és aquesta. Perdoneu. A veure... Bueno, el que li toqui que convidi, eh? Val. Doncs aquí anem a veure el número 37. És aquesta persona d'aquí i al final
sortirà el seu nom. I ara sí que vaig ampliar una miqueta, perquè si no, no ho sabrem pas. Marta Reyes. Marta Reyes. Sí, no hi és. No hi és? No l'he vist jo. Bueno, l'he vist amb lletra, però no li he vist la cara. Doncs llavors... Sí que hi soc, eh? Sí que hi ets, Marta. Ah, sí, sí. És que només he vist... Espera, que em poso el vídeo, sí. Vale, vale. Ai. Vale, sí, sí. Doncs Marta, felicitats. Felicitats, gràcies. Bueno, moltes gràcies. No, ha estat molt bé, eh, la xerrada. Coses que a vegades fas malament o així, pues, també t'ha ajudat a millorar. Molt bé. Doncs ja saps a qui li has de demanar, al lot? No. Doncs a veure, aquí, de les organitzadores... Algú de residu zero. Jo en tinc un tros aquí. Si voleu, us l'ensenyo. Us hi ensenyo, Elvira? Sí. Us hi ensenyo un moment, eh? Suposo que el més pràctic, Marta, serà que passis pel casal. Sí, sí, ja passarem. Ja t'avisarem. Sí. Oh! La cistella no la tenim perquè ha de ser fresca, evidentment, i per tant no la podem tenir, però el de biopompes sí que el tenim. A veure si la pantalla... A veure, aquí. Se ve, no? Ara sí. Veiem la capseta? Tararararara. I aquí surt una bosseta... Fa una... Llàstima que no sentiu l'olor. Ha sortit una oloreta quan hi ve la capsa. Aquí hi ha aquesta bolsita tan mona, la bolsita, i este jabón que huele, com huele. Cómeme, cómeme. És sabó de calèndula. Sabó de calèndula, això, exacte, gràcies, Elvira. Això, les bossetes per anar a comprar verdures. Les veus? Espera, on estan? Ara, aquí. Bossetes de tela per anar a comprar verdures. Més bossetes de tela. Aquestes són les que estan impregnades amb cera, Elvira? No, no, no. Aquestes són... Hi ha unes grans i unes petites. Ah, aquestes. Les de cera deuen ser aquestes. A veure, ensenyo. No, no es veu, Àngels. No es veu. Espérate, estoy jugando. Ara? Sí, és això. Això què és? Explica'ns-ho. Això és una roba que està tractada amb cera i llavors serveix com per embolicar aliments i posar-los, per exemple, a la nevera. I estalvies films i plàstics i coses d'aquest tipus. Ai, tens comodets molt bons. Han de rentar només amb aigua freda, però va molt bé. I després un gel de dutxa de musgo blanco. Bueno, a la Biopompas té la gràcia, aquí no és a granel perquè t'han de donar una ampolla, però a Biopompas té la gràcia que pots anar a comprar tots els productes a granel. Exacte. I que no tenen, en principi, productes tòxics ni parabens ni tot. Exacte. L'únic que no et venen a granel són les cremes de la cara, perquè està prohibit per sanitat. De la cara i del cos. Bueno, sí, claro, les coses de cosmètica. Però sí, sí, aquestes ampolles són de plàstic noves, però normalment quan tu vas a comprar allà, te llevas tu botellita i te la rellenen. Com se ve, la Mira i jo almenys som usuàries. Em sembla que algú més per aquí, eh? Sí. I referent a la cistella, exacte, de productes frescos, tu ja ho coneixes quan fas la reunió de veïns, no? Oi que veus al costat que hi ha unes cistelles per allà al terra? Sí, sí. Pues esto y más. Què vol dir? Que és d'una cistella d'un valor de 40-50 euros. Per tant, vale, te va caer lo que sea. Vale, vale. Per tant, pot ser que tot sigui pastanagues. No, no, tindràs de tot. Tindràs de tot una mica. I per tant, això és una gentilesa del petit Benet, que és el nostre pagès que ens facilita totes les cistelles. I encantat d'haver de col·laborar amb aquesta iniciativa d'aquí. Per tant, Marta, jo et prendré, si hi ha mandarines, et prendré mig quilo, eh? Ah, bueno, sí, no et preocupis. No ho crec, perquè em sembla que ja s'ha acabat la collita. La temporada. Doncs el que sí que no serà demà, dijous, sinó la setmana que ve, i jo ja m'he apuntat al teu telèfon, que són 6
5, 6, 4, 8, més 4 xifres. Sí. D'acord? Oi que ho fan així, a la ràdio? D'acord. Doncs enhorabona. Moltes gràcies. De res. Bueno, doncs... Qui tanca aquesta tu. Xerrada tan interessant? Tu mateixa. Jo mateixa. Bueno, doncs gràcies a totes. I impressionats per la feinada i tots els projectes i tot el que es fa des de la Confab i bueno, des del barri. Hi ha moltíssima gent molt motivada amb aquest tema i amb totes les idees que han sortit avui, segur, ja he vist a tots els de la comissió apuntant totes les idees. Vull dir que tindrem molta feina, està molt bé. No sé. Una pregunta. Sí, Guillem. Una pregunta. A veure, l'enllaç que ens facilitareu per tornar a veure la pel·liculeta aquesta que hem fet, es podria baixar la pel·liculeta de l'hora i pico? Hòstia, quasi dues hores. Es pot baixar o no? Pregunta. La FAP. Bueno, en principi pensava en penjar-la en el YouTube. Sí. I no sé si el YouTube... Ah, no sé quant de ser. Crec que sí, no? Que pots baixar-ho del YouTube. Jo crec que sí que es pot descarregar. Vale. No, si no, no sé. Aquí el problema és de que pot pesar un giga. Pesen molt aquestes pel·lícules. Llavors, els documents que heu projectat es podrien obtenir PDF, sí. El que sigui. Sí. És per tenir-los nosaltres a la CUP de Residu Zero, ho sol·licitem. Oi que sí que ho han sol·licitat al principi? Àngela! Maric. Sí, sí, cap problema. Jo puc fer un PDF amb la meva presentació. Sí. D'acord. Vale. La presentació, l'enquesta... I el resum de la reunió, sí, molt tres bé. Coses. Doncs, de fet, ja tenim un espai a la FAP, que és pel tot el tema de residus, i ja està, aquesta reunió us passarem l'enllaç. Allà trobarà tots els materials de tota aquesta campanya i les coses que estem fent. I també posarem això. I una altra cosa, parlant d'enllaços, heu parlat d'una xerrada de Greenpeace dilluns. Sí. On i a quina hora o quina hi és ja? Doncs això sí que pertocaria compartir la convocatòria aquesta. Adéu. Val. Aquesta és la convocatòria. Dilluns a 6:45. Aquí, bueno, Jordi Vigues. Jordi, vols comentar una miqueta més? El tema aquest. Bé, jo crec que el que em preocupa és veure com us arriba als vostres telèfons aquesta convocatòria. Em sentiu? Sí. Sí, això ho puc fer jo. Sí. Val. Perquè també és online, bueno. Clar. Bueno. Això per WhatsApp. Això és... Greenpeace ha fet un informe. Greenpeace ha fet un informe. Es passen també vídeos que es poden veure en aquesta convocatòria. Hi ha una enquesta amb 5 preguntes sobre el tema dels residus. D'acord? I, per tant, és una activitat de la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona i Greenpeace per presentar aquest escàndol que és l'Econvés i la quantitat de diners que recull pels envasos i el poc que fa pel reciclatge real dels residus, d'envasos i embalatges. Ho estic passant als vostres telèfons. No ho sé, alguna cosa més? Si hi ha qüestions tècniques i així, si teniu més... No, hi ha moltes coses, però ho hem de tallar. La gent del casal i ja contactem. Ja en parlarem. Sí? Recordeu també l'activitat del dissabte, d'acord? Uh-huh. A la 1. A la 1, sí. Els jardins del Mangol. Molt bé. Doncs sí, ho deixem aquí i anem a sopar, no? Sí, serà bona. Sí, vaig a fer sopar. Fins ara. Sí, molt bé. Gràcies. Adéu. Moltes gràcies. Adéu. I espero que fins aviat. Vinga. Adéu. Adéu. Adéu.